espera. Va, que ja... Ai, has rebentat? 4 minuts li falten, encara va. Acaba de rebentar. La mitja. Acaba de ficar ara. Però on va? T'has punxat? Ha rebentat en la senda esta. Ahir ha perdut el pòdium jo. Me cagui la mà. Me cago. Què has rebentat, què? El que ha rebentat, Va, que jo ja estic nerviós. Doneu-me eixida. Tira-li. Eixida o algo que yo... A mí no me eixida. Quan de repente moto tu ja t'has fet hasta el carajillo. Ha fet una tonta en la Thermomix. No me desconcentreu. Volem passar hasta la puta Vale, 50. Tranquil, que te donen l'eixida. 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0! ¡Accidente!